Bé, ara ja sé que ets una gran font d'energia i pel que sembla, la única. No, Plaqui, no t'equivoquis. No sóc l'única font d'energia que existeix. El problema és que algunes contaminen i s'acaben i la meva energia és renovable. Renovable? Què vol dir això? Renovable vol dir que no s'acaba mai. Tu m'has vist mai apagar-me? Mira, per exemple, una de les fonts d'energia es produeix gràcies a l'aigua que s'anomena energia hidràulica. Els nens i nenes de P3 són la classe de l'aigua i ells saben molt bé com fer-la servir.